Bé, ara us explicaré una miqueta el tutorial de com tocar la cançó de Compta amb mi amb aquesta bateria casolana que ens han fet. Sí? Començaríem a la primera línia, la mà esquerra té el cercle amb l'espiral, això significa que és un fregat. Tota l'estona va fregant tots els temps, i la mà dreta únicament fa una negra a l'última pulsació, i seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A la següent línia tenim la mà esquerra continua fent el fregat aquest i la dreta fa negres a contratemps. Seria una cosa així. I seria negre, a la tercera línia la mà dreta es va començant a afegir coses, la mà esquerra continua fent aquest fregat, com si portessis unes escombretes tocant la bateria, i fa així, és dos, i és bombo, caixa, silenci, caixa, silenci, caixa, silenci, bombo, caixa, silenci, caixa, silenci, caixa, silenci. A la segona línia, a la quarta línia, ara tot això són corxeres, i anem fent corxeres al bombo, i del dreta va alternant caixa-bombo, i seria bombo, bombo, caixa, bombo, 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 caixa, bombo. Sí, a la següent línia tenim un altre cop corxeres, però variant una miqueta el patró, i seria caixa, bombo, plat, bombo, caixa, bombo, plat, bombo. Doncs a tempo seria 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I les dues últimes línies vindria a ser 4 vegades el mateix ritme, i a l'última línia piquem bombo i caixa junts. Això que són semicorxeres, la mà dreta tota l'estona està picant a la caixa. I la mà esquerra toca una vegada el bombo, una vegada la caixa i una vegada el plat. I seria bombo, caixa, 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 plat, caixa. Torno a repetir. Bombo, caixa, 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 plat, caixa. I això el temps seria 1, 2, 3 i... acabem junts. Espero que quedi clar i espero els vostres vídeos. Amb mi a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia els teus llavis quan badallis compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies si la boira entela els vidres dels teus somnis quan no els trobis, compta amb mi. I tu i jo en una ciutat gelada